Passa. 23 de febrer de 1981. El tinent coronel Tejero i 200 guàrdies civils van entrar violentament al Congrés dels Diputats. Mentrestant, a Catalunya, uns mantenien la calma... El que jo no tenia en absolut no pensava fer, suposant que hagués realment la sublevació, hagués convertit en una sublevació general, això, era fugir o anar-me o no amagar-me. I d'altres estaven disposats a plantar cara. Llavors jo tenia en el calaix de la meva dreta, m'havien posat una pistola que jo no tenia ni idea de com funcionava allò, una pistoleta petita, i al darrere de la cortina una escopeta de caça. Van ser 18 hores de por, la jornada més dura de la democràcia. En el pròxim capítol de... Don Carlos Navarrete Merino. No. Dilluns, 23 de febrer del 81. Aquella tarda, al Congrés dels Diputats, es votava la investidura de Calvo Sotelo com a nou president del govern. De sobte, la sessió parlamentària va ser interrompuda bruscament. Sobre las 6:30 se escuchan los ruidos. Inmediatamente yo pienso que algo extraño está ocurriendo. Dirijo la cámara hacia la puerta cuando un guardia civil da una patada y rompe un pequeño pestillo. Inmediatamente se oyen por la otra, quieto todo el mundo. Y aparece un triconio por encima de los escaños de la presidencia y una cara. Esa cara evidentemente era la del teniente coronel Tejero. En cuestión de un minuto se empezaron a disparar, guardias civiles por todos los sitios, yo seguí disparando. El hecho es que me dio tiempo a hacer 30 disparos, al mismo tiempo que ellos disparaban con la metralleta, yo disparaba con la cámara. Tot just començava la nit més llarga de la democràcia. Manuel Núñez en Cabo. Don Manuel Núñez en Cabo. Yo oí algo como un golpe, un ruido, un disparo, algo que no era normal en la cámara. Pero claro, yo tenía la responsabilidad del directo y a través de la SER, como para decir esto es un disparo, ¿no? Entonces pues dije, se ha oído un golpe muy fuerte en la cámara, no sabemos lo que es porque se ven la policía, la Guàrdia Civil entra en estos momentos en el Congreso dels Diputats. Tots els diputats ens vàrem aixecar davant dels crits i aquí la porta d'allà baix es va obrir, llavors va entrar corrents un senyor perseguit per un guàrdia civil. Yo cogí y me levanté de aquí para resguardarme tras esta columna, el basamento de esta columna ahí, y en cuclillas fue como pude, como Dios me dio a entender, pues narrar aquello que para mí era completamente inverosímil. Y vemos cómo, cuidado, la policía. ¡Al suelo! ¡Al suelo todo el mundo! No podemos emitir más porque nos están apuntando con la policía. Llevan metralletas. ¡Al suelo! Al sentir les ràfegues, tots els diputats ens vàrem ajupir, jo també em vaig ajupir i em vaig recollir sobre mi mateixa. Em vaig posar les mans al cap y vaig protegir amb el cos la panxa. Me arrancó el micrófono, yo me volví pensando que era alguien en ese nerviosismo que se había enredado con el cable y por eso me lo había quitado de las manos y fue cuando me di cuenta que era un guardia civil que me decía desenchufa eso o te mato, ¿no? No intentes tocar la cámara que te mato, ¿eh? Desenchufa eso. Desenchúfalo. Pues seguí en cuclilla y con las manos en alto, así, hasta que él quiso. Aquesta retransmissió va permetre que tothom ho sabés al mateix temps. A l'Ajuntament de Barcelona, Narcís Serra i Lluís Reverter ho van saber per un conserge. I va entrar amb la ràdio vermell, espantat, dient-se miren, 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 i vam sentir en directe, l'alcalde i jo, com deia, todos al suelo, perquè com que ho retransmetien en directe. Al Parlament de Catalunya, els portaveus de tots els partits estaven reunits en una sala de juntes, quan de sobte se'n va anar la llum. Es va sentir una explosió i es va quedar tot a les fosques. Al cap de 2-3 segons entra un uixier del Parlament amb un transistor a l'orella explicant-nos les paraules hi ha un cop d'estat a Madrid.
Tot feia pensar que l'apagada era el preludi d'un assalt armat. En realitat es tractava d'una innocent avaria elèctrica que afectava tot el barri, però això es va saber més tard. Jordi Pujol només feia 9 mesos que era president de la Generalitat. Aquella tarda havia rebut el capità general de Catalunya en una visita de cortesia institucional. Quan es van dir adéu, no sabien que aquella nit haurien de parlar moltes vegades. Vaig trucar al capità general, el capità general acabava d'arribar, venint del Palau de la Generalitat a Capitania, doncs va dir no en sé res, ja el trucaré de seguida. Cap de 10 minuts em va trucar, diu efectivament hi han entrat uns guàrdies civils, no sabem el que passa, ja el tindré al corrent, no? Al cap de poca estona, els parlamentaris van decidir anar a peu fins a la Generalitat per donar suport al govern. Heribert Barrera encapçalava una comitiva entre heroica i fúnebre. Al moment que anàvem pel parc tot fos, anàvem pensant en la fragilitat de la democràcia. Et passa pel cap fins la idea de la mort. Exagerada, evidentment, i amb el pas del temps encara es veu més. Però en aquell moment et passa pel cap quina llàstima morir tan jove, no? Mentrestant, al Congrés hi havia molta tensió i l'Anna Ballet-Bó va aprofitar el seu estat per desarmar els guàrdies civils. L'aviso se m'acosta, jo estic ajupida, em pregunta si m'han ferit, li dic que no, però que estic embarassada i me'n vull anar. I no espero resposta, m'aixeco, començo a recollir els papers que teníem, els poso a la bossa i llavors començo a baixar. Pues él aprovechaba ratos y se iba o se iba para allá, caminaba hacia allá o desaparecía. Y entonces era cuando yo aprovechaba para poco a poco ir subiendo, ir acercando el micrófono a mí. Rebobiné la película, la mantuve en la mano bastante tiempo, como 2 o 3 horas, esperando a ver dónde podría esconderme aquello para que no me descubrieran, dándole vueltas. Tenía un compañero al lado y el hombre pues decía, nos van a matar, como te vean nos matan. Y lo único que yo sabía hacer era dar golpecitos con el pie izquierdo al micrófono para que yo decía, si en la radio, si siguen escuchándome, verán, oirán que estoy vivo, que estoy transmitiendo. Un cop vaig aconseguir sortir va ser anar al grup parlamentari socialista i el primer instint va ser hem de salvar tot el que puguem perquè hem passat a la clandestinitat. Aquella tarda, 200 guàrdies civils, a les ordres del tinent coronel Tejero, van arribar al Congrés amb autobusos de segona mà. En mitja hora ho van tenir tot controlat. La operación fue para el señor Tejero y para el resto un matrícula de honor. Es decir, que apoderarse en media hora de todo el poder de una nación como España y coger a todos en aquel edificio, eso és irrepetible. El cert és que Tejero no era un principiant en qüestió de cops d'estat. L'any 78 ja ho havia intentat amb l'Operació Galàxia. El nom feia referència a la cafeteria on conspiraven amb el capità Sáenz de Inestrillas. Els van enxampar i Tejero va passar 19 mesos a la presó, però no va escarmentar. El 23 de febrer ho va tornar a provar. José Antonio Calleja era comandant de l'exèrcit i era el cap d'operacions de la Policia Nacional a Via Laietana. Aquell vespre va sortir amb un cotxe camuflat per vigilar Barcelona. La ciudad está normal, todo tranquilo, coches con capós levantados, metiendo carpetas comerciales en los capós, algunas cosas más, pero generalmente no, pero gente normal. Garajes de las casas que se abrían y salían los coches, a dónde iban no lo sabemos, pero sí, se veía mucho coche evolucionando hacia autopistas. El que més preocupava era saber què passava a Capitania, què faria l'exèrcit a Catalunya. Lluís Reverter tenia bona relació amb el capità general i va decidir trucar-li. Y recuerdo fantásticamente que me dijo, Luis, tranquilo, tranquilo, que aquí no pasará absolutamente nada. En Barcelona no pasará nada, yo lo controlo, aquí no pasará nada. José Antonio Gimbernat era comandant de l'Estat Major. Aquella nit, des de Capitania, es va posar en contacte amb les casernes de Catalunya per saber què hi passava. Para saber si había algún problema en alguna unidad y tal. Y la situación era de calma total, de ningún problema, de ninguna clase. Per si a cas, l'alcalde va decidir que un cotxe de la Guàrdia Urbana es posés a davant de cada un dels aquartelaments, perquè si sortien els exèrcits, si sortien les tropes, doncs almenys tinguéssim temps de reaccionar, no? El 29 de gener, Adolfo Suárez va dimitir del seu càrrec de president del govern. Y yo no quiero que el sistema democrático de convivencia sea una vez más un paréntesis en la historia de España.
El seu discurs va ser molt críptic, però deixava entreveure la pressió a què havia estat sotmès, dins i fora del seu partit. En aquell moment a Espanya hi havia una gran crisi econòmica i els empresaris estaven molt preocupats per l'allau de manifestacions i vagues. També creixia el malestar entre els nostàlgics del règim franquista, que veien perillar la unitat d'Espanya amb les reivindicacions autonòmiques de Catalunya i Euskadi. El mes de desembre em va venir a veure el ministre, molt important UCD, molt important dintre del partit, i em va dir, oye, presidente, s'ha acabat això. Ara, tu no demanis res més, però jo et donaré res més, al contrari, hem de tirar endarrere. Però l'estament més molest era el militar, que l'any anterior havia patit el major nombre d'atemptats fins a aquell moment. 96 morts. Llevar cajas de madera a los hombros, eso no es a los que hemos llevado muchos, nos ha costado mucho, ¿eh? El pensar que tú podías ser el que iba a ser el férez, ¿no? Tot aquest descontentament apuntava directament a Suárez i semblava que la seva dimissió podia aturar l'amenaça del cop d'estat, però no va ser així. Josep Maria Campos era l'alcalde de Montcada i Reixac. Tenia 29 anys i carnet del PSUC. Després del cop d'estat va anar a l'Ajuntament, tot i saber que era com entrar a la boca del llop. Va ser una actitud absolutament lògica, normal, vull dir, tothom estava aquí i ningú va plantejar d'anar-se. Inclús en un moment en el que vam dir, hòstia, penseu que en un cantó tenim la Policia Nacional, en l'altre cantó teníem el local de Força Nova, la paret aquesta fa paret en el que era el local de la gent de Força Nova, i pel darrere teníem a la Guàrdia Civil. El cop va mostrar la poca previsió en qüestions de seguretat de les institucions democràtiques. José Luis López Bulla, líder de comissions obreres, va oferir 500 militants per protegir la Generalitat. Subí arriba, lógicamente el conseller Rigol estaba al tanto de la historia y le dije, bueno, pues mira, si necesitáis protección o cualquier tipo de cosas, dímelo porque vamos a poner en tensión a todo el activo de comisiones obreras de Cataluña que podamos, por lo menos para proteger esta santa casa. No, gràcies, José Luis, no necessitem res. Teníem pocs Mossos d'Esquadra i, a més, molts Mossos d'Esquadra, que els que teníem en aquella època els coneixíem molt poc, perquè no eren de les noves fornades. Jo tampoc no sabia si algunes de les persones que hi havia allà podien més o menys simpatitzar, sincerament, però sincerament t'ho dic, no? Vam entrar per la porta normal, vam passar de puntetes per davant dels Mossos d'Esquadra perquè no sabien si ens havien de protegir o ens havien de vigilar. I quan vam ser aquí dalt, pujant per les escales, al ser el replà aquí vam respirar tots. El que jo no tenia en absolut, no em pensava fer, suposant que hagués realment la sublevació, hagués convertit en una sublevació general, això, era fugir o anar-me, no amagar-me. La feina era estar al Pall de la Generalitat, esperar-los allà i que se m'enduguessin o ens moguessin, no? A Montcada, en canvi, estaven disposats a plantar cara. Molts caçadors van portar les seves armes a l'Ajuntament per defensar la democràcia. Jo tenia en el calaix de la meva dreta, m'havien posat una pistola que jo no tenia ni idea de com funcionava allò, una pistoleta petita, i al darrere de la cortina una escopeta de caça. És a dir, que si hagués hagut de disparar jo em trenco el braç o no sé què hagués passat, no? El 23F va reobrir velles ferides i va fer tornar la por. Andreu Camps va néixer a Xile. La seva família hi va marxar fugint del franquisme i després del cop de Pinochet va tornar a Barcelona. Aquella tarda el pare de l'Andreu el va anar a buscar. Va dir que em venia a buscar per anar cap a casa perquè hi havia hagut un cop d'estat. L'Andreu tenia 16 anys i feia tercer de BUP. Pertanyia a un col·lectiu antifeixista i estava amenaçat pels grups d'ultradreta de l'institut. I el que hi havia aquí eren 6 persones d'aquest grup d'ultradretans que ens esperaven aquí mateix y ens van dir, hoy no vais a correr, pero ya mañana vais a correr rojos, ya sabemos dónde vivís, sabemos quiénes sois, mañana vais a saber quiénes somos nosotros. No, esas son pequeñeces. Primero que la ultraderecha en aquel momento no existía, salvo Royuela, que ya lo dijo otro día, que me olvidaba yo del nombre, Royuela, el único que... Eso es, pequeta minuta. Se establece el toque de queda desde las 21 a las 7 horas. De sobte, les notícies van empitjorar. Todo el personal afecto a los servicios públicos de interés civil queda militarizado con los deberes y atribuciones que marca la ley. Un bando mal escrit, reiteratiu
i que només tenia, si se me permet l'expressió, la mala bava contra la seva població. Crec que és la pitjor agressió que ha tingut la ciutat. El tinent general Milans del Bosch era el cap militar de València des de l'any 77. Era el 6è general de la seva família i tenia un gran prestigi dins les forces armades. El 23 de febrer, a les 7 de la tarda, Milans va publicar un bàndol declarant l'estat de guerra. El estado de guerra estaba previsto en la ley de orden público del año 59, pero todavía vigente. Segons aquesta llei, l'estat de guerra l'havia de declarar el govern, però Milans es va emparar en el buit de poder per fer-ho ell. Tejero li havia proporcionat la coartada. Va mobilitzar 1.200 soldats i 50 carros de combat. Él intentó que, poniendo él en marcha la Operación Diana, todas las demás capitanías se sumarían. L'Operació Diana era un dispositiu ultrasecret previst a totes les capitanies des de la mort de Franco. Aquesta operació preveia la militarització dels serveis públics per garantir-ne el funcionament en cas de perill per l'Estat. Yo no tengo duda de que si el golpe hubiera triunfado, hubieran dicho que lo habían hecho legalmente. Puesto que como estaba secuestrado el gobierno y tal, había que garantizar el orden público y por lo tanto había que sacar las unidades a la calle. Uns dies després del cop, José Antonio Gimbernat, militar demòcrata i amic de Joan Raventós, el van a veure amb la llei a la mà. Yo le dije a Raventós concretamente que era necesario derogar los capítulos correspondientes de la Ley de Orden Público y suprimir todas las órdenes derivadas de la Operación Diana. Al cap de 3 mesos, aquesta llei va ser derogada. Llavors vam decidir venir cap aquí amb els companys i venir aquí a demanar armes. Jo particularment vaig intentar entrar i em vaig trobar amb els Mossos d'Esquadra, lògicament, que em van rebutjar i vam tenir no afrontament físic, però sí verbal, molt d'allò. Jo vaig estar molta estona aquí cridant i molta gent. Lògic, clar, una cosa hem de fotre, hòstia, repartiu armes o dir alguna cosa, no? Digue'ls a la presa de Jaume que ja els donaré informació. Se'n vagin a casa, els donaré informació. Sense notícies, Jordi Dauder va marxar a una reunió clandestina per decidir què s'havia de fer. I és que aquella nit la informació circulava amb dificultat. Però la comunicació entre València i Madrid es va tallar, i llavors no hi havia mòbils i van tallar la comunicació. I l'única forma que va tenir l'alcalde de València de comunicar-se constantment amb el govern central va ser a través de nosaltres. I és la comissió de subsecretaris la que va informant de que en el govern civil està mig segrestat o segrestat el governador civil i que l'única autoritat democràtica en la ciutat no controlada encara per els militars era jo. Veient com es complicava la situació, Jordi Pujol va decidir trucar directament al rei. Jo no tenia massa seguretat de res. Vaig pensar que l'únic que em podia informar era el rei, no? Per això el vaig trucar. I vaig trucar, s'hi va posar ell, s'hi va posar el seu ajudant, que era el general Fernández Campos, i després s'hi va posar ell i em va dir, això està tranquil, estigues tranquil, estigueu tranquil i tal. I érem 4 o 5 periodistes, o 6, no sé, molt pocs. I llavors ens va dir, he parlat amb el rei, em va dir això de tranquil·lo, Jordi, tranquil·lo. Llavors, diu, potser la paraula exacta no ho va dir així, jo crec que sí que ho va dir així. El concepte és aquest, la paraula tranquil·lo va sortir, no? Però el tranquil·lo, Jordi, tranquil·lo, això es va fer. I jo vaig tenir la íntima sensació que, evidentment, mai he pogut constatar que allò no era veritat, sinó que la conversa del rei havia sigut precisament l'altra, amb un altre sentit, perquè el vaig veure molt preocupat. El 23F, amb l'única televisió presa pels militars, la ràdio va ser el gran mitjà de comunicació. Demanen, això sí, que el país els ajudi justament mantenint també tothom aquesta serenitat que ens demanen. Durant moltes hores, aquesta va ser l'única veu que es va dirigir als ciutadans intentant transmetre calma. A fer una nova comunicació. Mentrestant, a Madrid, les coses s'embolicaven. Jacinto Antón era un estudiant de periodisme i estava fent la mili a la divisió Cuirassà de Brunete. Aquella nit, el capità els va informar de la situació. I aquell home ens va dir que havia hagut un cop militar, que el cop militar era general, i que nosaltres, com a policia militar, unitat de policia militar, teníem un paper destacat
en aquest tipus d'operacions, perquè érem els que teníem que organitzar una mica tots els convois dels tancs i tot això. Just després, el comandant Pardo Zancada els va recordar que estaven sota la llei marcial. I aleshores ens van dir, bueno, ara podeu anar a dormir, però esteu preparats. Aleshores vam anar a dormir amb l'uniforme, amb el casc i la metralladora, no? Ens van ficar a les lliteres amb un silenci, recordo, que només senties de vegades algun ai, algú que deia ai, que ja començava a preocupar-se molt. Mentrestant, al Palau de la Generalitat hi havia molta tensió. El rei no deia res i qualsevol rumor es podia convertir en un conflicte. Em telefona un i em diu, escolti, president, un alcalde, escolti, per aquí la carretera que de Prealsbruck, la carretera que venia d'Igualada a Barcelona, acaba de passar una columna de l'exèrcit motoritzada i tal. Jo en un moment vaig fer fins i tot una broma, dir, ja m'han arribat notícies de que venen els tancs per l'autopista cap aquí. I aleshores em va mirar així i diu, ho dius en broma o en sèrio? Una mica quasi com enfadat. No, jo truco al capità general. Escolti, si vostè m'ha dit que les tropes aquí estan totes a la caserna, que és on han d'estar. No se le dio ninguna importancia porque realmente ya se sabía desde el principio que era una unidad que estaba yo no creo que de maniobras, más bien pienso que era de instrucción. Però llavors tot era motiu de desconfiança. A mitjanit, 113 policies militars de la Brunete afegien més llenya al foc en sumar-se al cop de Tejero. O sigui, jo no vaig caure en la idea de que anàvem allà fins que no vaig veure els leons. I aleshores, des de Land Rover, vaig fer així i vaig veure els leons del Congrés i el Congrés. Veient com avançava la nit, Comissions Obreres va decidir convocar una vaga general per l'endemà. La intenció era mostrar clarament el rebuig al cop, però això desafiava la crida a la calma que havia fet Jordi Pujol. Y entramos allá y entonces Jordi Pujol dijo que teníamos que desconvocar aquel paro, que patatín i que patatán. Això ho ha de resoldre el rei. No es resol amb vagues generals, no es resol amb concentració, no es resol, doncs, nosaltres no ho resolem, ja ho podem complicar. Yo dije que no. La cosa se puso bastante fea y parece ser que los gritos se oían, jo què sé, muy lejos. El president va estar molt enèrgic en el sentit de demanar que, per favor, no compliquessin el tema amb una mobilització que era estat, i jo crec que tenia tota la raó, molt contraproduent. Nunca he compartido, diríamos, esa desconfianza que hay a que la gente de a pie sea protagonista de la historia. Abans d'entrar al Congrés, els policies militars van haver d'esperar més d'una hora, prou temps perquè els cascos blancs fossin ben visibles. Mentrestant, Jacinto no entenia què passava. Recordo que hi havia una cabina de telèfons allà a la plaça de davant del Congrés i amb Mariano, que era l'amic meu aquest, van dir, ostres, mira que bé, un telèfon, una cabina, podem trucar a casa i dir que estem bé, podem dir que estem bé i així no es preocuparan per nosaltres, perquè clar, amb tot això del cop estaran molt preocupats. I aleshores vam anar fins a la cabina, que hi havia guàrdies civils trucant, i quan estàvem fent cua per la cabina, vaig dir a Mariano, però què farem? Trucarem a casa i els direm que no es preocupi, que estem davant del Congrés. L'Andreu Camps sí que va fer servir el telèfon. Va parlar amb els amics d'un pla impossible de fugida per si el cop triomfava. I el més senzill, semblava, era enfilar cap a la serra de Collserola i des d'allà hi havia un company que havia llegit el que eren les rutes dels maquis, doncs era enfilar aquests camins i en 2 dies i mig plantar-nos a la frontera amb l'estat francès. ¿No? Yo siempre digo que la que huye o la que tiene miedo es la que tiene algo que esconder. La que es normal, es una persona normal, no tiene absolutamente que esconder, absolutamente no tiene ni que tener ningún miedo. Finalment, quan els policies militars van entrar al Congrés, Jacinto Antón es va adonar del que passava de debò. Hi havia molts guàrdies civils a dalt, amb els CEDMES, portaven CEDMES aquests tios, o sigui, era clar, era el fusil d'assalt aquest que allò comences a disparar allà sota i bueno, havia fet una matança, ¿no? Nos estaba vigilando en esta zona, era un chico joven, en algún momento pues tocaba mucho el gatillo, se ve que él estaba nervioso, ya le tuvimos que decir, por favor, deje usted eso, que puede dispararse, ¿no? El general de divisió Alfonso Armada va entrar al Congrés a mitjanit. Es va presentar com la solució al conflicte i molta gent s'ho va creure. Lo que yo pensé concretamente, y pensamos la mayoría,
es que había ido al Congreso pues a intentar que Tejero saliera de allí. Armada era un militar ambiciós i respectat, un home culte que havia estat preceptor del príncep Joan Carles i cap de la secretaria de la Casa del Rei. Però el govern de Suárez no se'n refiava. Quan va venir l'armada de governador militar de Lleida, em va telefonar i em va dir: oye, aquest governador militar que tens a Lleida no te'n fiïs. En Suárez, no? En canvi, en altres cercles polítics, el nom d'Armada semblava el millor antídot contra el soroll de sabres. Insinuat, suggerit, no pas per gent absolutament de tendència dretana, sinó per gent absolutament demòcrata i absolutament, fins i tot d'esquerres, vaja. Per gent del Partit Socialista, concretament. Però Armada tenia els seus propis objectius. 15 dies abans del cop, el general va sopar a la Casa dels Canonges, convidat per Jordi Pujol, i va donar algunes pistes que Marta Ferrusola no va entendre fins al 23 de febrer. La meva dona va expressar les seves reserves respecte a Calvo Sotelo. I no en Calvo Sotelo, en qualsevol persona, el govern Calvo Sotelo, no? I a l'Armada li va dir, no, diu, sí, però este no va ser el president del govern. El 23F, Armada va explicar a tothom que volia posar fi al cop d'estat i que tenia el vistiplau del rei. La solució, ell mateix com a president del govern, però Tejero no ho va acceptar. Al cap de 5 dies es va saber que Armada també era un colpista. Álvarez Arenas ens va dir pugeu al bar, que està a la planta quinta de l'edifici nou, i mireu si trobeu alguna cosa de menjar, perquè són moltes hores, estareu cansats i tal. I hi havia gent que ja s'havia avançat i la Guàrdia Civil ja havia anat allà i ja havien agafat de tot, no? I quan vaig pujar recordo que... Bueno, això semblava com l'escena dels Gremlins, saps allò de les pel·lícules Gremlins, que estan tots com fent una gran festa. Al final, la Guàrdia Civil va permetre sortir a la premsa. Rafael Luis Díaz va deixar el micròfon de la SER connectat i Pérez Barrio Pedro va córrer a l'agència F per revelar el carret que s'havia amagat a la sabata. Revelé la película, bueno, yo solo ahí en la intimidad del laboratorio, pues vi que había unas imágenes, que había algunas que merecían la pena, están bien, pues no está mal. Bueno, después había la decisión de qué hacer con esas fotos. En ningún momento se puso ninguna duda de que esas fotos se dieran al mundo entero esa misma noche. Aquesta imatge va guanyar el Premi Mundial de Fotografia de l'any 81. Va haver un moment que jo recordo que vaig prendre consciència de realment el que estava passant, que va ser en aquest lavabo de senyores, que hi havia un mirall i em vaig veure de cos sencer, vestida amb el casc, amb l'uniforme, la metalleta, i vaig pensar, ostres, clar, aquest és tu. O sigui, estic jo aquí ficat en aquesta història i vaig vestit d'aquesta manera. O sigui, soy igual que tots els altres. Mentrestant, anaven passant les hores i a la Zarzuela tot era silenci. La incertidumbre más grande, digamos, en aquel momento era el que el rey no hablaba, el rey no decía nada, ¿no? Y por tanto eso era un elemento sospechoso de que algo iba mal, ¿no? Sabíem perfectament que una de les coses que era difícil era treure el cotxe amb les càmeres per anar a la Zarzuela a filmar. Doncs al final, per això vaig tornar a trucar al Fernández Campos, escolti, què passa, no? No passa res, estigui tranquil. El rei sortirà i s'ha acabat això. S'ha acabat, molt bé, doncs que surti aviat, oi? L'alcalde de València va rebre un fax des de Madrid amb el discurs del rei i va decidir anar al govern civil. Volia convèncer el general Caruana que alliberés el governador. La normalitat consistia en que ell marxés a detenir a Milans del Bosch i el governador civil que s'ocupés de controlar, perquè en alguns pobles havien sortit els de Somatent i tal, i per tant que recuperés el control de la policia i la Guàrdia Civil i es posés a treballar en la persecució dels delinqüents. I jo que deixaren funcionar l'Ajuntament. En conseqüència, fou una conversa bastant dura. Finalment, el rei va parlar. A la 1:23 de la matinada va aparèixer a la televisió vestit amb l'uniforme de capità general. Que he ordenado a las autoridades civiles y a la Junta de Jefes de Estado Mayor
que tomen todas las medidas necesarias para mantener el orden constitucional dentro de la legalidad vigente. Si algún capitán general tuvo alguna duda en aquel momento, yo creo que desde el momento que sale el rey desaparece toda duda, porque la obediencia al rey era algo muy claro que aunque alguno pudiera ser muy franquista, es que si era franquista, el último testamento de Franco dice: prestad obediencia al rey como la habéis tenido a mí. De manera que no había ninguna duda. Todos los militares tenemos muy presente en el momento lo que tenemos que hacer, aunque nos cueste. Passada la 1:30, potser, o les 2, al matí, em va trucar el comandant de lloc de la Guàrdia Civil y, señor Campos, ¿quiere usted subir a tomar café para que vea que está todo esto tranquilo, que no hay problemas i que... Jo vaig pensar, sí, pujo, però com podia haver-ho fet abans, no? A València, finalment, l'alcalde va poder celebrar un ple extraordinari a l'Ajuntament, però els militars tenien a punt un últim ensurt. Hi havia nervis i tensió, i sobretot quan tinguérem una trucada sobre les 4 de la matinada dient que tornava una unitat per al carrer de la Pau, i va haver una tensió molt forta, molt forta. 5 minuts després se va desfer perquè se n'havien girat cua, no? A les 12 del migdia, Tejero i Pardo Zancada firmaven la rendició, mentre alguns guàrdies civils fugien per les finestres. Havien estat 18 hores de por, la jornada més dura de la democràcia. Abans de marxar, Jacinto va haver d'acomiadar els diputats. Es van formar a cada banda, en aquest pati del mig, a la porta, on estava la porta del Congrés Vell, i es van formar les dues bandes. I em va vindre al cap això de les orques caudianes, que és una cosa típica que feien els romans amb els exèrcits quan els derrotaven, que els feien com una humillació, que era fer passar per enmig dels homes armats, no? Una darrera humillació. Aquest homenatge es va fer entre els 2 edificis del Congrés, d'amagat del públic i dels periodistes. Primer van voler fer sortir les diputades i haig de recordar que les dones es van indignar molt perquè van dir que era un acte totalment masclista, haver-se passat la nit segastrades com els homes i que a l'hora de la veritat haguessin de sortir elles per allò, la gentileza espanyola, no? Estaven indignades amb tota la raó. Estaven demacrats, molta gent. Jo crec que en aquell moment es va sortir tota la tensió i tal, la pell. Alguns estaven grocs, absolutament grocs, no? I tota la roba arrugada. Vam passar amb una gran dignitat, sense córrer, ningú va córrer. Vam passar molt a poc i un dels diputats em va dir fill de puta, que això em recordo a veu baixa, al passar em va dir fill de puta. I em van donar ganes de plorar. I bueno, les famílies els rebíem, les famílies i els amics, jo hi estava amb el Raimon Obiols i vam abraçar doncs, els diputats, que clar, vulgues que no, es havien passat tota la nit allà. El 23F vam tenir una sort molt important, que no hi va haver ni un mort. Jo crec que això també ha ajudat molt, perquè això que podia haver sigut un problema molt seri per Espanya quedés com una pantomima. Para muchos militares eso fue una vergüenza y un ridículo. Y como consecuencia de ello yo creo que es, a partir de ese momento, una aceptación total de la democracia y aquí ya no se puede volver atrás. Y eso es un tablón que llevamos encima muy difícil de levantar. Aún no se ha levantado ese tablón de las Fuerzas Armadas y de la Guardia Civil del 23F. La gente cree que es realidad, pero la gente sigue con el 23F, sigue que estos no son de fiar, no sé què, hay que limpiar. La tarda de l'endemà, el 24, el rei convoca els partits polítics espanyols. Mai no he sabut el que van parlar en aquella reunió, no? UCD, Aliança Popular, socialistes, comunistes, hi són. Nosaltres no. Crec que és un tracte que no mereixíem, sincerament. Bé, aleshores, després d'això, ve una cosa que ja havia començat abans, de tota manera, no? Que és una certa regressió autonòmica. Front a l'opinió pública, la corona va prendre posició en defensa de la democràcia contra el cop d'estat. I això va afavorir, naturalment, molt la corona.
fins i tot a pensar si el cop d'estat no es va fer per afavorir la corona. Josep Maria Campos va ser alcalde de Montcada durant 20 anys, amb el PSUC, amb el Partit Comunista, amb Esquerra Unida i Alternativa i amb Iniciativa per Catalunya. L'any passat el van nomenar alcalde honorífic. Ricard Pérez Casado ara és el president de l'Institut Europeu de la Mediterrània. Després del cop va ser interrogat pels militars per no haver seguit les ordres de Milans del Bosch, però no van arribar a fer-li el Consell de Guerra. Lluís Reverter, gràcies a la seva mà esquerra amb els militars, l'any 82 va formar part del Ministeri de Defensa amb Narcís Serra, després del Gabinet de Presidència del Govern, i ara és el secretari general de la Fundació La Caixa. 8 mesos després del cop, Jacinto Antón es va treure el cas de policia militar. Va acabar la carrera de periodisme i ara treballa al diari El País. Arran del 23F no el deixen entrar al Congrés dels Diputats. El 3 de juny de 1982, el Consell Suprem de Justícia Militar va dictar les sentències dels 33 colpistes. Antonio Tejero va ser condemnat a 30 anys de presó i expulsat de l'exèrcit. Al desembre del 96 va sortir en llibertat condicional i no ha volgut parlar mai del 23F. Milans del Bosch també va ser condemnat a 30 anys i expulsat de l'exèrcit. Va sortir en llibertat provisional el juliol del 90 i va morir 7 anys després. El van enterrar a l'Alcázar de Toledo, ja que l'havia defensat durant la Guerra Civil. Alfonso Armada va ser condemnat primer a 6 anys i després a 30. Finalment, l'any 88, el govern el va indultar per motius de salut. Des de llavors, viu al seu Pazo gallec, on es dedica a cultivar camèlies. Oh, que llarga que es fa, sempre a l'espera. Durant molts anys s'havia parat el temps. Quan s'espera que vindrà el pitjor. I de sobte el món es va posar en marxa. Juro por Dios y sobre los santos evangelios. Hi havia molt per què lluitar, un futur per construir i un passat per no oblidar. Segur que En l'últim capítol de Dies de Transició, les músiques i les imatges dels anys... Ha perdido